Bé, en Xavi ha sigut un referent en el Girona i jo diria en el futbol gironí, perquè ha entrenat a tots els clubs importants de la província i a Girona en el nostre club va estar molts d'anys. Ha fet d'entrenador, ha passat presi per totes les situacions i en moltes situacions a vegades complicades. La veritat que jo entenc que era una persona avançada en el seu temps, era capaç de fitxar, d'organitzar els equips, després d'entrenar-los i treure rendiment a tots els jugadors i en tots els equips que ha estat ha funcionat molt bé. Va estar a punt d'aconseguir logros importants aquí a Girona, com l'ascens a segona A que es va perdre a l'últim partit a Salamanca, i la veritat és que és un home quan es parla de Xavi Agustí es parla del futbol gironí. Lamentablement és una gran pèrdua i el trobarem a faltar. Només ens queda que està al cantó de la seva dona, dels seus fills i la seva família perquè puguin passar aquests difícils moments acompanyats. En Xavi, a referència amb mi a nivell personal i el que em va ajudar en uns moments en què jo pràcticament havia perdut la il·lusió de jugar a futbol, potser inclús pensava més en sortir del Girona i deixar el futbol, i ell va arribar, em va dir que confiava en mi, que em va ficar a jugar i és on va començar una mica la meva carrera. Jo vaig estar un any aquí amb ell, vam aconseguir l'ascens de tercera a segona divisió B i després jo vaig tenir la sort de marxar, de fitxar per al Barça, però va ser un any en què em va donar tota la confiança, va fer un equip una mica com va poder i al final va fer una mica el que us parlava abans, no? De que era capaç de fer rendir els seus equips al màxim, de treure rendiment i vam aconseguir guanyar el títol de Lliga de forma bastant clara i formant un equip de gent de Girona amb jugadors que havíem estat a categories inferiors i que amb l'ajuda d'alguns que van venir de fora van formar un gran grup i ell al front, que sempre era el nostre referent, no? I una mica aquí vaig començar jo la meva carrera professional, que em va després donar la possibilitat de seguir i arribar a jugar a la màxima categoria i sempre estaré agraït al Xavi per l'oportunitat que em va donar i gràcies a ell vaig una mica tenir l'oportunitat de jugar a futbol i de tenir aquesta progressió. Lamentablement ja no podré tenir un amic com he tingut tots aquests anys, he seguit tenint contacte, hem parlat molt de futbol i ell sempre s'alegrava molt dels èxits del Girona, dels èxits de gent que ha estat amb ell, que avui està en el Girona, ell se n'alegrava molt i ens seguia molt. Per tant, crec que hem d'intentar també dedicar-li aquest ascens a en Xavi Agustí.